També a Maó s'han concentrat per mostrar la seva solidaritat amb el poble català. Vanessa Ortí, conta'ns. Bon vespre. La concentració ja ha acabat fa uns minuts aquí a la plaça del Carme de Maó. La plaça, com veus, ja està buida, però més de 500 persones s'han reunit aquí per protestar contra la repressió, han dit, i en solidaritat amb el poble català. La cita, que ha estat convocada per les xarxes socials per a les 7 del capvespre, ha començat amb una cassolada, ha continuat amb els parlaments, amb les paraules d'una desena d'espontanis i ha acabat amb música, amb càntics catalans que han allargat aquesta concentració fins gairebé dues hores més tard. Hem vist pancartes amb la paraula llibertat, també amb la paraula vergonya en referència a l'actuació policial durant el dia d'avui a Catalunya. Entre els assistents en aquesta concentració de Maó, sentiments d'indignació, però també de molta tristesa. Em consta que s'ha fet molta feina per aconseguir uns drets. El poble català fa molts anys, fa generacions que està lluitant. El que s'està fent a Catalunya és realment vergonyós per part de l'estat espanyol. He vingut, com moltes altres persones, per recolzar en el poble català i la democràcia que s'està vulnerant a l'estat espanyol.